Molt bé, estem aquí amb en Ricard Gomà a la Fira Boja, gaudint d'aquest matí de sol i d'estiu pràcticament. Jo li volia demanar al Ricard què li sembla, gràcies per haver vingut, i què li sembla aquesta fira. Home, avui, com deies, fa un matí esplèndid i aquesta fira està molt bé. És l'expressió de la riquesa associativa d'un barri com el Clot, que és un barri històric de la ciutat, que ha canviat i s'ha transformat moltíssim en els últims anys gràcies a l'empenta i a l'impuls de molta gent que més enllà de les seves activitats professionals s'hi ha compromès amb els diferents sectors d'activitats del barri, social, cultural, veïnal, comunitari, i aquesta fira un cop a l'any és la visualització de tot això. El conjunt de fires exposen al conjunt de la ciutadania quina és la seva activitat, quin és el seu objectiu, i en definitiva és la millor garantia de que el Clot seguirà canviant i seguirà transformant-se. I per nosaltres, per la gent d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, que estem en els barris, que estem en les entitats i que estem també en l'Ajuntament i en el govern de la ciutat, aquesta és l'expressió d'una aliança, d'una coalició entre forces progressistes que a les institucions i als carrers transformem aquesta ciutat. Molt bé, Ricard. Què et sembla si anem a fer un vol i ho veurem tot? Molt bé, doncs anem a fer un vol i així veurem totes les entitats. Adéu.